112 digui. Sabria dir-nos quin tipus d'ocell és? Podria ser com un xoriguer o... que estan en zona de muntanya, estan al carrer... Doncs ara passem la vista a agents rurals, com a policia local. Les preguntes que fem normalment a un ciutadà que es troba en algun animal salvatge, ja sigui una espècie protegida o un animal perillós, normalment es tractaria de saber identificar l'animal, si saben dins el nom, molt millor, i si no, doncs una descripció bàsica del que ens puguin dir és un ocell, quin color és, quina mida, si porta alguna anella identificadora, que pugui permetre en acabat als agents rurals identificar quin animal és i quin protocol han de seguir o quin pla d'actuació han de dur a terme. Quan rebem la trucada del 112, sobretot en casos de fauna ferida o fauna que s'ha de rescatar, el primer que fem és contactar amb el ciutadà. Quan arribem al lloc, si podem rescatar-lo nosaltres ho fem. Quan és un lloc de difícil accés, llavors necessitem la col·laboració de grups de suport del cos d'agents rurals o, si no, altres cossos operatius. Normalment són animals que estan ferits i els portem al centre de recuperació de fauna salvatge per a la seva recuperació. Una cosa que m'omple és ajudar les persones i si veia moltes formes, des d'aquí és com una ajuda directa, ni que no sigui jo qui va als llocs ni qui atén a les persones, sí que procuro que l'ajuda que els cal arribi el més possible o que sigui el més eficient possible.